Hola, famílies! Hola, nens i nenes de l'Escola de Bany! Avui us ensenyaré una activitat perquè pugueu treballar la destresa manual, tot el que és la psicomotricitat fina i també les lletres i una mica de creativitat. Per començar, necessitarem una miqueta d'airó fix perquè l'enganxarem en una finestra de casa nostra. Del revés. També necessitarem permanents, estisores, papers de colors i macarrons o algun altre llegum o pasta que tinguem a casa. L'activitat consisteix en enganxar